Anem picant molt. És que jo crec que estic acostumat a córrer ràpid com vaig en tu. No sé córrer lento. N'hi ha que ensenyar-se a córrer. I per ensenyar-te a córrer tens que anar o descalç, o en guaratxes, o en five fingers, o en calçats minimalistes com les Merrell. N'hi ha moltes marques Sí, Altra, ara carrega més. molt còmodes, que la gent ni I s'entera. valencianes, sandàlies valencianes, Totalment. unes quantes. Està de moda. Dona un poc de pena perquè deixarem de ser raros. Ei, Jo no m'agrada ser normal. mos ficarem catius que és per córrer. Primer tens que anar a un professional especialitzat Vale. per a que faci un estudi del teu estat inicial per a que te plantegi la progressió. Una pròxima més, ja. Per què? Perquè se van a trencar. Les persones no tenen Passa. ni músculs, ni lligaments, ni la grassa, ni el callo necessari al peu per a suportar el seu pes. Bon dia a tots. Avui tenim una grata sorpresa. El que se trobem en les carreres sempre que estem ahí, ara ja no tant, però antes anàvem picats els dos. Buenos I tiempos, s'ho han passat molt bé. Encara pareix que el Vega alguna vegada ja lluny davant de mi. Perquè vols. La tortilla sol canviar Això motiva, en la home. vida moltes voltes. Així no és. Però bueno, esperem que sempre va bé, perquè queda tostadeta i no se passe la tortilla mai. La truita, truita en valencià. La tortilla està millor dit que Tortilla. truita, home. Tenim Alejandro Sanz en el seu poble. Hem vingut a visitar-lo així a Alberic. Després de trobar-se-lo en moltes carreres, pues, Durant molts anys, ja, 7 o 8 mos coneguem ja. sí, i la primera vegada pues, se conegueren perquè són germans de Zapatilla també. Correcte. La meva manera natural és esta, Exacto. Habitualment vaig en sandalieta. Imagina que la teua i la natural, agrade o no, és pues, quan més descalç o més minimalista, pues, més com han nascut, no? Més natural, com més animals. Totalment Però, en fi. d'acord. Així no és. De fet, jo professionalment, que com saps que soc fissió, un dels consells que hem donat en estos últims 20 anys repetidament 20 anys. és que el minimalisme és necessari per adquirir una bona postura i una fortalesa per a que en l'edat no ens ocorrisca el que estem veient, no? Eixa fragilitat que té la gent de la tercera edat, amb peus totalment deformes, amb necessitats d'ortopèdia i plantilles. Clar, quan més tard se lleven les sabates o aquell calçat que no és molt respectuós, no? Sí. El que més o menys te va... Ja baixem el ritme, que no podrem parlar, anem picant molt. És que jo crec que estic acostumat a córrer ràpid com vaig en tu. No sé córrer lento. La veritat és que ara no n'hi ha metes. No, res, anem a fallet, mira. Sí, que no perquè- estàs mirant el nostre patrimoni. Que bonico és. Va fer L'ermita de Santa Bàrbara, com s'assuma. En antany esta muntanyeta era el triple. S'està quedant sense res. Està seca. Després el pujarem, no? Claro, anem a veure- fer un entrenament per ahí dins. Des de dalt, sí, perquè jo el conec, el que és la cursa d'Alberic, Correcte. pues mos apugen allà dalt, però... Un parell de no sé si n'hi ha- vegades, 2 putxadetes al Sí. Calvari. Però n'hi haurà algun recoveco més que explorar el Brei, no? Imagina. Home, veuràs, te va agradar. Te va agradar. De fet, anem a introduir-nos dins de la muntanyeta per a que els teus peus disfruten de les pedretes del camí, que jo les taste molt sovint. Que també se te veu molt en els gossos, Sí. quan tens xarxes socials, Sí. en l'Strava també, que fas molts entrenaments, així com igual que descalç també una vegada t'han vist, o Sí. minimalista. Ara, anem a pujar. Parlant de minimalisme, mira, que una pregunta que a mi m'han fet, i suposo que a tu també, i jo te l'he fet a tu moltes voltes, i és, bueno, saben que Alejandro Sanz té una clínica que apoya a molts corredors, Sí. apoya l'atletisme popular, inclús a professionals, té equips, participa en un munt de circuits, i respalda molt a lo que és el corredor, pues, que corre molt ràpid. Què passa i per què antes competies en minimalista? De fet, les meves millors marques, que encara no he pogut millorar, en 10 casos un minimalista, que tinc 35-59, Pues està en Ibercaja. No he pogut tornar a aquests ritmes, que és per el 336. Vale, i la pregunta candent, Sí, per què te fiques de zapatilles de carbono o
Perquè Els demés, què passa? La gent no se convenç? com a fisioterapeuta especialitzat en tècnica de carrera i en tratar atletes, inclús de talla olímpica, necessita adquirir coneixements pràctics sobre les tecnologies de les que parle. Què vol dir? Que vaig a usar les Nike, vaig a usar les Adidas, les que tenen amortiguació, les que no, les plaques, sense placa, amb claus, sense claus, sandàlies de tot tipus, five fingers, descalç. Tu m'has vist experimentar? Però és perquè t'ho demana la gent, no? La gent És vol perquè- córrer en Nike o en Jo Adidas aconselle que el primer o Carbono. n'hi ha que ensenyar-se a córrer. I per ensenyar-te a córrer tens que anar o descalç, o en guaratxes, o en five fingers, o en calçats minimalistes com les Merrell. N'hi ha moltes marques Sí, ara altres, carrega més. molt còmodes, que la gent ni I s'entén. valencianes, sandàlies valencianes, Totalment. unes quantes. N'hi ha mogolló De la comunitat valenciana i en València com puntualment. d'oferta. Tu i jo estem de molt d'enhorabona perquè ara està de moda. Ara torna a estar Ara de està de moda. moda, però molt. Ara no cal Però que no, li haga ningú per dir-li que esto és lo A mi correcte. me dona un poc de pena perquè deixarem de ser raros. Ei, Jo no m'agrada ser normal. Mos ficarem catiusques per córrer. Exacte. Bueno, O les alpargates aquelles valencianes, de tota la vida. també correquen elles, te riuràs. Sí, no l'he vist, sí. Lo que passa que té una puntera eixa de tela que potser no, els dits no te deixa Correcte. expandir-los. Cal estar la part de davant, el calçat minimalista es caracteritza perquè la part de davant és ampla i la zapatilla no té inclinació. Per a respectar la biomecànica perfecta del nostre peu. Així estem a l'ermita, a la preciosa ermita d'Alberic. Pulmonet verd, no? Per la ciutat. Així es pensa molt bé. Que sobretot d'aixòs temes podríem estar 3 dies parlant, no? Sí. El tema del calcisme, de quina manera explicaries tu? Si no sé si ho has estudiat, jo crec que sí, perquè tu ho estudies tot. Sí, estic especialitzat en postura, soc posturòleg. Me referís als electrons. Quin hi ha de... Els electrons, sí, a la càrrega d'estàtica d'electrons. Com ho explicaries tu? Perquè jo no he sabut explicar-ho molt bé. Vale, doncs mira, tu tens que pensar que el cos humà, per a obtenir l'energia, per a fer totes les seues funcions de tot tipus, té un voltatge, a que sí? Com qualsevol màquina. Sí, pues són testers que fan No, tu a sabes terra. que el cervell és elèctric, Sí. que el cor és elèctric, Exacto. això pot arribar a entendre-ho qualquiera. I quan fan l'RPC Claro, és per tornar-li... tot això és elèctric. Què Però vol dir? ja m'has ficat per un terreno guai. Has vist? Tenia ganes de veure't pegar boteig. Ja, però Així no te calles i parle jo. si me faig un corte en directe a la teva clínica. Sí, correcte. Va, anem a Espalleta, anem a disfrutar d'este trams, que són molt mola, bonics. sí. Pues, com te deia, el cos humà necessita fer la toma a tierra igual que qualsevol aparato d'electricitat. Ja, com si farem una llevadora, sí. De fet, per definició, el ser humà té un camp doble toroidal electromagnètic que emana protons i electrons. Espera, lo de què? Toroidal? Toroidal és esta forma que fiquen l'humà aixina i l'ix les energies aixina, no? Els polos d'un imant com repel·lix una part i va per afinitat a una altra. Com si fora... Com un imán. Els polos d'un imán. Un imán té un lado positivo y uno negativo. El cuerpo humano funciona igual. Vale. Entonces, el humà aprofita les plantes del peu para que en superfícies típicament naturals per al ser humà, hasta que va vindre Nike i va dir que no, que tenim que viure en una colxoneta baix, si pot ser de goma, que és el pitjor que n'hi ha pel ser humà, i ens fan crear modes que se pensen que les hem creat nosaltres, però molt les fiquen ells. Vale? I ahí tens una de les marques que més controla el mercat, ja ho saps. Nike, Adidas, que no tinc res en contra, jo les gaste i m'encanten. M'empape un parell cada any perquè duren molt poc. És que és A lo que valen, duren molt poc, és una barbaritat. Les plaques de carbono s'estropen en seguida i cal utilitzar-les si pot ser només en competició o en entrenaments molt ràpids, d'alta exigència, que les plaques de carbono estan fetes precisament per a córrer ràpid, no per a fer rodatges lentos, que la gent... També molts pensen que els va protegir de lesions, no? No, és al contrari. La cadena d'amortiguació deu ser proporcionada primerament per la fàscia del peu. El peu té una goma, que si la saps gastar, i me fica exemple, tu saps que porta molts anys corregent i t'he dit més d'una vegada que és curiós que no m'haig lesionat mai quan sóc el que més carreres fa.
i competisc en totes les superfícies. Faig pista, coberta, descoberta, cross camp a través, muntanya... Per què? Perquè resulta que em centre molt en córrer bé i en utilitzar materials dels peus que me generen adaptacions positives al llarg dels anys. I ara als meus 41 estic molt més fort que quan tenia 25. Que he sigut jo sempre futbolista, he anat sempre al gimnàs, sempre he estat molt fort. Però el que tinc ara no ho he tingut mai. I té molt que veure en connectar-me en un cos com corre. El cos és capaç de, sobretot cuidant-se d'aquesta manera, no? Sí. Serà capaç de... Sobretot per això de que ja estic major, molta gent, no? Però el cos, realment, si uno se cuida la postura, uno cuida pues, la tècnica carrera, com estàs dient, i tot, i molts aspectes que passen com a desapercibits o com a que són detalls insignificants, no? Molta gent ho té com... No sé com ho té, perquè hi ha gent que ni se dedica a investigar-ho, perquè cada un som d'una manera. Sí, a cada un li arriba el moment. N'hi ha que li agrada investigar pel seu compte, n'hi ha que confia en altres, com tu. N'hi ha gent que confiarà en tu i no investigar, o de tot, no? Perquè n'hi haurà que també li agrada investigar per ell. Sí. Els teus corredors, Sí. ha hagut algú que és convençut de córrer així, perquè jo veig pues, que en el teu equip, els diversos equips que tens, Sí. pues, n'hi ha gent extraordinària que corre, que estan pues, per ser nacionals, no? N'hi ha que anirà per representar Espanya, algú. Sí, sí. Però bueno, vull dir, a ningú de l'élite has convençut que almenys s'entrene. Sí, ells saben que hi ha un entrenament setmanal cada 10-15 dies en Z1 regeneratiu, on aconsella, si estan en el tartan de la pista, que es descalcen, que es fiquen qualsevol calçat minimalista, no fa falta que siguin els més agressius, com tu i jo, sinó els que em dic que són de transició. Sí, és que són tancats també, són discrets també. El fet de que el taló no toque i no sàpies rebotar-lo, la fàscia plantar, te va restar una potència que vas a buscar en la placa de carbono. Una reactivitat que potser te la supís. Claro, perquè tu i jo sí que rebotem en el pis i no duguem res ara mateix. Veritat? Per què? Perquè sabem fer-ho. I això requereix una biomecànica, una potència, una connexió en l'esquema corporal. Tu tens una postura pràcticament perfecta. Sempre m'he fixat. Des de fa molts anys que vaig començar a córrer, me serviràs de referència per aprendre a plantar-me. A mi me diuen molts que tira l'esquena massa per carrera, que alça massa els genolls. Però massa per a ells. Claro. Perquè en el fons el que fas és un ahorro perquè tu tens una mecànica de cama llarga, de tira llarga. Claro, també l'estructura que tenim cada un. Clar, tens uns flexors de cadera que actives molt bé i per tant te donen un bot i un rebot molt bo. I a més que vas fer moltes mitges maratons, moltes tirades llargues, molts anys de córrer. Sí. I això es nota. Se diu ben programat. Tens una programació automàtica de la postura que encara que estigues cansat vas bé. Tu observa com a partir de la meitat de la carrera la majoria de persones van en una posició decadent. Sí, van deformant-se, sí. Tot una trompa al piso. Modo zombi. Unos enxepats, unos tirats massa per carrera. Claro, si ningú els ofereix informació i ells mateixos no ho busquen, estan condenats a lesions cròniques degeneratives, saps? Com un cotxe mal equilibrat, a la llarga es trencarà. Bueno, el que passa és que el cotxe és mal equilibrat. Jo sempre he tingut... quan he pegat una mirada a lo que és el tema biologia, Sí. no m'agrada comparar les persones en els cotxes, perquè els cotxes no s'autoreparen. Sí, Però és mecanicista, és un pensament mecanicista. Comparar l'amortiguació d'un cotxe seria com... entendre que una roda pot trencar l'eix del volant i que de l'eix del volant pots estropear. Vale. Claro, això sí. A veure, sí, per donar... Per intentar... Sí, no, està bé, una analogia està bé. Jo no considero que el ser humà és l'obra d'enginyeria més avançat que existeix. Sí, perquè s'autorepara. Claro, home, tenim un I és sistema més, immunològic. se millora ella sola. Un cotxe... Claro. És com si agarrares un cotxe i el compararem amb un humà, no? Per això es diu biologia. Si al cotxe Per això li nosaltres fas sèries al cotxe, resulta que li augmentes la velocitat al cotxe. Pues això és el ser humà. és adaptatiu. Un cotxe no és com un ser humà. El ser humà té una característica que és l'adaptació als estímuls que li dones. Si li vas donant estímuls correctes, ahí creix en l'edat. Sí que has Però parlat, que diem de la vellea. has parlat molt de la homeostasis. La homeostasis, claro. Sí, la capacitat, no?, de tornar al centre. De tornar a la algun salut. sort, us dic, sí. Sí, Tornar al centre, que és com la supercompensació, això, no? sí.
Estem en el podcast En Moviment, que per cert, és això, és una sèrie que vull fer, un nou apartadillo en el canal, que és podcast, el típic podcast també, a part de les carreres, a part de millorar 3 temes relacionats amb el barefoot, pues un apartat de podcast en moviment, perquè jo estic un poc cansat de veure podcast en les llums ahí tenues, en els sofans ahí tots citats, Veus, això és la moda. parlant de salut. De repente s'estila una cosa i de repente tots els canals fan el mateix. Això era el que jo te deia. Això no és predicar amb l'exemple, no? Estar parlant de moviment sentat en una caire. Totalment d'acord. Me faràs dur, anant per estos caminaos. Papes d'uso. Les papes més bones. Mira, sí, que ho vegin. Les millors papes del món. Sí, a mi m'encanten, sí. Se pot dir, Hòstia, d'uso. Has vist? A veure si mos sponsoricen el vídeo. Quiriguilles artesanes de València, estan així al Bedic. Molt conegudes, de veres. Per això tan xicotetes, fan totes les papes. No, tenen un altre lloc. Descalcisme, què cura el descalcisme? Quines coses, Jo lo que lesions típiques del corredor, diria és que, va molt bé el descalcisme? que per a fer descalcisme primer tens que anar Bueno. a un professional especialitzat Vale. per a que faci un estudi del teu estat inicial per a que te plantegi la progressió. Una pròxima més, ja. Per què? Perquè se van a trencar. Les persones no tenen Passa. ni músculs, ni lligaments, ni la grassa, ni el callo necessari al peu per a suportar el seu pes. Recordo que Espanya és molt obesa, molt malalta. Els països més malalts que n'hi ha en el món. Més que Estats Units? Estem renyint en ells. Mira què fan. En algo som igual de guai. Amb els índexs de càncer disparats, d'infertilitat, d'Alzheimer, un desastre. Bueno, Alejandro, a veure si desmenuzem alguns d'estos temes que hem soltat ahí un cabàs i algo més delimitat, no? Per exemple, tu has dit que qualsevol concepte costa 3 hores explicar, pues no podem explicar 30 conceptes en una hora. No. És impossible. Entonces ja parlarem d'algun d'aquests temes en més profunditat, que n'hi ha que ser molt selectiu a l'hora d'elegir el que consumeixes, perquè n'hi ha molts creadors molt bons. Sí. Molt bons depèn.